Avui fem una visita d'obres en el refugi d'Arca del Zoo, que serà un dels refugis que s'integrarà a la xarxa de refugis del Consell de Mallorca. És important perquè el fem una zona que ens connectarà amb la ruta de Pedra en Sec, a una zona de Mallorca, a l'entrada de la Serra de Tramuntana, que no hi tenia un refugi, per tant, donarà més vida a tot el que és la ruta de Pedra en Sec i la ruta de refugis. Com molt bé deies, Val·la, això lliga natura, senderisme i turisme. Per Calvià és importantíssim perquè també permet un tipus de turisme, i per Calvià i per Mallorca, un tipus de turisme més esportiu, més de senderista, més de natura, que també ens ajuda a desestacionalitzar. Recuperant la finca, per tant, també de Galatzó, agraeixo que la col·laboració amb l'Ajuntament de Calvià, perquè és escàs cedit aquesta finca o aquest edifici per poder-lo rehabilitar. Recordar que està finançat en l'import turístic, és una inversió important de l'import turístic que fem en aquestes obres, i bueno, crec que és una molt bona inversió, molt bona aposta del Consell de Mallorca d'ampliar refugis i, a més, en col·laboració amb l'Ajuntament de Calvià. I, com deien, reforçar-se també la ruta Pedra en Sec i la ruta de refugis. Per tant, bueno, estem de visita d'obres, li queda una sèrie de mesos, però dins d'enguany sí que serà una realitat aquest refugi. Avui hem vingut a veure les obres de les porqueres de Galatzó, el nou refugi que s'incorporarà a la xarxa de refugis del Consell de Mallorca, un refugi per escapassarà la ruta de Pedra en Sec, per tant, creiem que tindrà una molt bona acollida entre els senderistes i les senderistes de Mallorca, però en qualsevol cas serà un atractiu per a la ciutadania de Mallorca, que podrà venir a gaudir d'aquesta finca i fer-ho d'una manera especial, no? Perquè no sempre tenim l'oportunitat de passar un vespre a la Serra de Tramuntana rodejat de la natura, i a més a un entorn com la finca de Galatzó, que ja de per si és autèntic, és especial, no? Pues encara serà més especial, i per tant serà una alternativa més que tindrem tots i totes d'oci saludable, d'un oci de natura i d'un oci per totes les butxeques.